reprenem així l'espai nou este de Ciutat Vella pren la paraula en Trini de nou, perquè Trini com a persona activa i defensant els interessos socials generals també és presidenta de l'Associació d'Inquilins de Vivenda Pública, també en domicili social en Belluters, oficialment barri del Pilar, en Ciutat Vella. Conta-nos esta nova qüestió, perquè després tindrà una difusió. Qui sou? Això d'Associació d'Inquilins Vivenda Pública, conta-nos, en què vol dir això? Doncs pues jo t'ho vaig a dir. Quan se va vendre se estaven venent les vivendes en Madrid, estava fent el Partit Popular, tirant a la gent al carrer i estava posant en venta tota la vivienda que s'havia construït en lloguers molt barats. Nosaltres som gent de sindicat. I què fèrem? Tres persones, la Marta, otro compañero que se ha ido al pueblo, y yo fuimos patio, estiguérem pati a pati, fent assemblees a la gent. En les finques que són de vivenda pública. Que eren de vivenda pública. Férem tot un recorregut de totes les viviendes i entonces aplegàrem... Ricardo mos va deixar el local per les primeres reunions, després el Micalet va tindre i es començarem a convidar a les reunions de vosaltres als consejals dels partits que vosaltres més confiem que puguen que solucionaren el problema de la vivenda. I què feu com a associació? I què coses heu aconseguit o esteu lluitant per aconseguir? Pues mira, lo primer és que quan vosaltres entrarem el 40% de les viviendes, el PP les tenia llogades, però cada un feia el que volia i no pagava, ni havia que en 15 anys no havia pagat el lloguer. I el 60% estava... Que no pagaven perquè no podien o perquè no volien, no? Exactament, perquè eren amiguets, collons, parlem clar. I nosaltres el que farem obligar a negociar la baixada dels lloguers a la dreta, perquè la negociació la farem en la dreta, farem que se sentarem nosaltres i baixarem el lloguer de totes les viviendes. I després nombrarem un representant en cada una de les viviendes dels veïns que n'hi havia. Jo vaig anar a Alemanya i vaig veure com se portaven les viviendes de lloguer en Alemanya, perquè vaig anar precisament per veure això. I clar, no funcionaven com així. La cosa n'hi ha que la vivienda pública n'hi ha que cuidar-la, no deixar-la que la prenguen, no deixar-la que la gent la destrosse, perquè és una vivienda per tota la vida pel que està allí, a no ser que li isca la loteria. O se faci polític. O sigui, aquestes coses n'hi ha que dir-les com són. I això és el que fem nosaltres. Ara mateix estem preocupats perquè encara no sabem què faran i estem esperant la nova direcció que isca. Fins ara el que han fet és això, totes les vivendes s'han ocupat i quan havia un moment que n'hi havia que elegir per fer més viviendes perquè n'hi ha una sol·licitud de més de 1.000 persones. En cua, en llista d'espera. Sí, senyor. És un problema la vivienda en aquests moments. No s'han donat compte. Jo crec que han perdut les eleccions per la vivienda. No penses que és una altra cosa. El que no poden fer és els lloguers que s'estan pagant en aquests moments que la gent no pot pagar-lo. Però són 1.000 persones o 1.000 famílies? No, 1.000 sol·licituds. Val. Pots estar a soles o pots estar en família. Nosaltres farem una proposta de fer, com en el País Basc, viviendes més xicotetes, sense places ja d'aparcament, perquè costava molt de temps, costava més fer el sòtano que fer tota l'estructura de la finca i en 13 o 14 mesos la finca estaria feta. Tinguem problemes perquè ens acceptaren. Ara després ho han fet, però la gent ja no ha entrat ahí perquè està fent-se la finca. I després els diners atinaren que pujarien els crèdits, que se feren diners d'Europa per la vivienda que n'hi havia i estan dos finques estan fent-les, però no estan fent les condicions que estan fent-les. Si llevaren el sòtano, la gent jove va en bicicleta, la gent major, tot el més que porta és un carret com el porta el company
Ricardo. I una pregunta també. Els edificis, per exemple, tot el que és la plaça Angelicot i tal, quants anys té aquests viven, aquests habitatges? Aquests habitatges se feren la... Es començà en una... En, no sé el govern, però era del PSOE, el primer. I se dedicaren a fer els carrers, a fer els desaules... L'urbanització, sí. L'urbanització, i no feren les finques. Les finques les va fer el Partit Popular... Això seria l'any 94, 95. I me va tocar anar a Brussel·les a denunciar-les i va vindre l'inspector per les condicions, perquè no pots posar un quadre a la paret, tens que portar molt de cuidado perquè si no es passa a l'habitació del costat, és tot de pladur i no tenen les condicions que tenien que tindre. Perquè això sempre passa en la construcció de la dreta. L'Ajuntament no contrata per fer les finques. Dona a una empresa constructora, fa la contratació i després s'olvida. I una pregunta, perquè no és d'habitatge, però té que veure en la economia o la vida del barri. Totes les plantes baixes que estan buides des de fa... que són 20 anys ja, que estan buides, això és una riquea per una banda econòmica de no vindre a llogar, però per l'altra sobretot és una pobresa per al barri perquè no n'hi ha vida, clar. Efectivament. Vàrem dir que les viviendes que foren de totes aquestes, els que foren d'edificació a Huerta, si tu te vas a Madrid, les barriades obreres, la construcció està baix, en la planta baixa, I van dir, totes les que siguen viviendes, pues, per gent major que ja no puga, per gent jove que vulgui estar ahí baix, que se feren. No han fet cas. Han tingut una lluita de molt de cuidar. La lluita començarà mentre estem més que estem, pues, estem habituats i n'hi ha una necessitat. Ara, que ningú s'olvide, si no n'hi ha vivienda pública, el lloguer pujarà. Clar. Estan tirant a la gent deshabitació, la gent que li donaven la no contributiva, les pensions d'ajuda, podia pagar-se antes una habitació. Avui estan dormint en el carrer perquè les habitacions que llogaven per 200 o 300 euros han pujat a 600 i 600 euros. Si agarres una habitació. Una habitació per dormir només. La gent que està soles, no parlem dels estudiants, que això s'ha complet millor, però li passa el mateix. Això no se pot aguantar. L'Ajuntament i la Generalitat està obligat a fer viviendes i fer-les de tal manera, jo no dic que faig 100 metres, jo visc a soles i no necessitem 10 metres, sinó que se llegeixen la llei basca i veuran els metres que tenen per donar la solució a la joventut i a la gent que està soles i a les famílies que sí que necessiten més metres quadrats. Trini, està clar que això és un tema superinteressant, que n'hi ha una llei nova del govern que tampoc s'està aplicant en la ciutat de València. Han lluitat per ella. I per acabar, com contactar, com fer-se soci, com interessar, com tirar una maneta i col·laborar, sí, com ho fan? Associació d'Inquilinos està en todos los, en internet, el secretari està sempre posat, és un company que és funcionari que està en la universitat i és el que s'encarrega, tu entres... Associació d'Inquilinos. És una web, és un Facebook, com sí, està això? Sí, jo crec que ho té de totes les maneres. Ara mos el donaràs i el penjarem també en el vídeo para que se puguin contactar. No, jo no el porte. Val, pues ara... I ja te'l donaré. Molt bé. Ja no el porto. Pues Trini, moltíssimes gràcies per la feina que feu, que és immensa, i per un tema que afecta tant i com se demostra que la gent que està escoltant els problemes de ciutadans pues se meneja i crea una associació. Pues per a mi, donar-vos les gràcies a vosaltres i a Ràdio Clara, que sempre ha sigut una ràdio preferida, i a els companys també. Molt bé, Trini, pues, moltes gràcies.